Jornada de treball intensa la que es va viure a l'Ajuntament de Santpedor el 6 de desembre, coincidint amb el Dia de la Constitució. Tal i com ja van avisar des de l'equip de govern, tots els regidors es van sumar a la crida de l'Associació de Municipis per la Independència i van passar el matí treballant als pressupostos del 2017, que ja són gairebé a punt i que es presentaran al ple de dimarts que ve, 14 de desembre. Al migdia, a més, els regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya i del Partit Demòcrata Català de Santpedor van formalitzar la seva adhesió a l'Assemblea d'Electes de Catalunya en un concorregut ple extraordinari amb una vintena d'assistents. L'Assemblea és un òrgan promogut per l'ANC i l'Associació de Municipis per la Independència que aglutina els càrrecs electes municipals que volen donar suport a la futura República Catalana i els coordina davant possibles eventualitats com possibles inhabilitacions de càrrecs públics. La moció es va aprovar per unanimitat amb l'absència, això sí, dels dos regidors de Progrés Municipal.